Volem que Barcelona sigui punta de llança en la lluita per la transparència, les bones pràctiques i contra la corrupció i aspirem a que aquesta norma, que aquest codi ètic, sigui una norma de referència. És un projecte ambiciós que aspira a ser un tallafoc en defensa del bé comú i en contra de les possibles corrupteles que amenacin la funció pública.